Bon dia. Paral·lelament a les accions que s'estan portant pel que fa a l'acusació particular i a l'acusació popular, entitats de LGTB i de lluita contra la SIDA també estem preparant una denúncia pel que es desprèn de la nota de premsa que va publicar el Sindicat de Policia de Catalunya en el que feia referència a l'estat serològic del senyor Benítez. En aquell paràgraf, que a més van posar en negreta, deia que a conseqüència de les agressions que van patir els agents durant la detenció, dos agents es trobaven actualment en tractament amb fàrmacs retrovirals i que el havien de mantenir durant un any. Considerem les entitats que al marge de que sigui cert o no de que estiguin prenent tractament retroviral, també evidentment hi ha una cosa que és falsa perquè la profilaxis post-exposició dura 28 dies i no un any, per tant aquí també s'estaria gravant un tema que no és cert. També el que fa és posar en coneixement doncs, per part del Sindicat de Policies de Catalunya de dades que afecten a la intimitat de la persona doncs, que havia mort, no? Que era en aquest cas el seu estat serològic. Considerem que aquestes dades, que és un tema molt preocupant, perquè aquestes dades només poden haver estat estretes doncs, a través doncs, de l'hospital o a través doncs, dels informes mèdics forenses que es van fer. Per tant, considerem que s'ha incorregut en delictes de revelació de secrets d'informació oficial, el que correspon a l'article 417 del Codi Penal, també com a secrets que afecten la intimitat de les persones, que faré referència als articles 197 i 200 del Codi Penal, i també d'actuacions judicials a l'article 466 del Codi Penal. Per tant, pensem fer una denúncia en paral·lel al fiscal perquè actuï d'ofici i també a l'autoritat de protecció de dades perquè creiem que s'han vulnerat drets fonamentals, en aquest cas de la persona morta de Juan Andrés Benítez. A les entitats de lluita contra la SIDA i entitats LGTB creiem que això no pot quedar impune, que és un tema molt preocupant, que no es poden revelar dades i menys amb una nota de premsa que es va fer pública per tot arreu, que segurament tots els mitjans la vau rebre i que a més va estar publicada per les xarxes socials. Creiem un delicte molt greu que el que pretenia era estigmatitzar i posar doncs, un greuge en aquesta persona i per tant no volem doncs, que això no quedi al marge. Es faran aquestes accions que hem plantejat i us seguirem informant més endavant. Gràcies.